Doncs mira, la segona part del vídeo que vaig fer sobre escape rooms tenia un guió supercomplex. El vaig revisar i revisar durant dies i quan ja estava perfecte em va posseir la Marie Kondo i vaig voler fer neteja al Drive. Així que vaig esborrar la carpeta de recents i després vaig buidar la paperera. Per favor, no ho facis això, no ho facis. Se'm va esborrar tot el que tenia a Drive. Idees, guions que havien d'arribar i el fantàstic guió que havia estat treballant durant tants dies. Ai, Déu meu senyor. Vaig trobar per internet que escrivint a Google, a l'apartat d'ajuda hi ha un botó per contactar-hi, doncs que es podia arribar a recuperar, però esclar, s'havia d'esperar no sé quantes setmanes. Doncs mira, tranquil·litat. A tu això no et passarà. No et passarà perquè una servidora, la senyoreta Meravella, t'ha salvat. I és que això ens dediquem els superherois, a salvar les persones. Per cert, que em comenta també el meu marit meravellós que tampoc no es pot esborrar la carpeta de baixades a l'ordinador. Així que, alerta. I ara pots tornar al vídeo que estaves veient. Deixa'm un comentari perquè sàpiga què has passat per aquí. T'havies quedat al minut... Pica aquí, pica aquí. Doncs mira. Hola, sóc el teu regal.